Continuem en les entrevistes i el xerrem. Benvingut, Javier Montferrer Benlloc. Bon dia. Bon dia. Ell és vocal, és coordinador del grup de treball d'ocupació i finances com a vocal de Codifiba i també és el tècnic de comunicació. Codifiba és la coordinadora de persones amb diversitat funcional física de la Comunitat Valenciana. Venen també, estan radicats en el que seria Ciutat Vella i en concret en el pati de Frigola, al costat de lo que és el conservatori de Viriato, la plaça Viriato. I bueno, pues ve a comentar-nos, pues benvingut Javier i conta-nos què és què és això de que feu la coordinadora, quins són els vostres objectius, que com esteu funcionant. Hola, buenas. Bueno, parle en valencià. Nosaltres som la coordinadora de persones amb discapacitat o diversitat funcional física de València, de la Comunitat Valenciana. Portem molts anys, des de l'any 1985 o 83, i la missió és clara, la missió és la integració de la persona amb diversitat funcional en la societat, una plena inclusió. Nosaltres per un costat donem tràmits als programes, servicis com logopeda, fisioteràpia, teràpia ocupacional, treballadora social per ajudar a tramitacions d'ajudes o d'aquestes coses que són importants, però també pensem que la persona amb diversitat funcional canvia el rol d'un rol mèdic basat en la medicalització de la persona amb discapacitat com una persona subjecta a necessitats d'ajuda i d'apoyo a una persona independent, no? I en aquest sentit tenim uns projectes que la missió és clara, és la inclusió i la normalització de la diversitat funcional en València, que tenim una ciutat que és plana, està molt accessible i pot ser un nucli important per a les persones amb mobilitat reduïda. I pots contar algun projecte que ara està... que ara està al carrer o...? Sí, doncs tenim diversos projectes que són... tenim 6-7 projectes. Tenim, per exemple, i també Ayudo, que és una aplicació per ficar en contacte persones amb necessitats i voluntariat. En el sentit de que en geolocalització, paregut a Tinder, les persones que se... sí, fa gràcia, però sí, que tinguin necessitats de... puntuals puguen contactar amb persones que puguen ser voluntaris puntuals, perquè la gent jove ara no és menys solidària que antes, no? El que passa és que la gent d'ara està més ocupada que la gent d'antes, no? Antes no hi havia tantes ocupacions, estudi, vaig a callar, la societat és molt competitiva, tenim que anar a la universitat, prendre notes, m'apunta a l'EOI, pam, i dius no tinc temps per comprometre'm estar de voluntari tota l'esplà d'un dijous, perquè a lo millor venen exàmens i no puc, no? I a lo millor en aquesta aplicació el que tu pots és postular-te en els teus moments lliures. Molt bé. No? I també la novetat i la cosa important és que la persona amb discapacitat pot ser voluntària, és a dir, per què no? Pot ser una persona voluntària d'una altra o d'una persona major, no? Molt bé. Després tenim també... perdona. No, és molt interessant el que feu i a més, bueno, pues el propi Javi Montferrer, el vegeu que és una persona que s'ha empoderat, que està treballant en una com vocal, però a més és un tècnic de comunicació i bueno, pues exigís i bueno, és gent que està treballant en unes línies molt molt interessants de normalització i d'accedir a oportunitats. A mi m'ha sorprès molt, molt gratament per lo que dius, perquè esteu avançant en la societat. I, per exemple, el canal de YouTube que teniu és un canal superxulo i que, a més, bueno, pues, per exemple, tot el que és l'educació emocional o inclús les relacions sexuals, algo que normalment estava amagat en la societat, pues, són necessitats també de les persones que tenen una disfunció, no? Sí, això és un altre projecte que també tenim, que és Connexions Íntimes. Estava buscant la traducció, no? Connexions Íntimes. Connexions Íntimes, sí. I, claro, i el que fa és molt important, perquè la sexualitat ja és tabú de per si, no? Ja és un tema prou tabú de per si, i més encara per a les persones amb diversitat funcional.
perquè, perquè ve de normal el sistema anterior, el model mèdic, infantilitza les persones amb diversitat funcional i no som eternament infantils. I després les relacions sexuals van més enllà de, del sexe en si, són també relacions afectives, socials, i moltes famílies no estan preparades perquè el seu fill o la seva filla tinguin aquestes relacions. Pot ser que sembli fort el que diré ara i estrany, però fins a l'any 86, crec que era, en Estats Units era legal fer practicar esterilitzacions forçoses a xiques i a xics adolescents amb discapacitat, no? I estem parlant dels Estats Units, que se suposa que és el paradigma de tot el bo i de que, a més, pues, en l'any 80 hi ha alguna cosa, o sea, allà al costat. I clar, és important educar en aquests aspectes també, no? Jo, per exemple, estic casat i moltes vegades pues, també la meva dona parla de mi, però no parla de mi, no parla de mi, de, ah, estic casat, no, un xic de discapacitat, no? Estic casat, no, estic casat. I a vegades veig una foto, ai, mira, ai, pobre, tal, no? I, claro, sí, sí. O te pregunten, a mi me preguntaven a vegades, tens novia, tal, així? I va en cadena de rodes i jo dic, sí, fent carreres com el Mario Kart. No, no va en cadena de rodes, però per què te canar en cadena de rodes, clar, no? Clar. I crec que és una temàtica molt, molt important. Sí, això està molt estigmatitzat, no? La gent amb discapacitat o amb disfuncions ha d'anar amb gent no, amb discapacitat. És com estrany i és una cosa que hem de normalitzar avui en dia. Sí, sí, a més, i inclús en els mitjans de comunicació. Crec que va ser en First Dates que va haver molt de debat perquè van juntar a dues persones invidents, no? O algo així, o dues persones amb discapacitat en una taula, vull dir. No, no és un programa que jo veig molt, per això no me sé la parella que era, però sí que sé que la parella té discapacitat en si. I jo crec que no, que la discapacitat, a més, vale, la discapacitat és un terme molt negatiu, perquè som l'únic col·lectiu que ens denominen del nom que no volen que ens denominen, és a dir, perquè no estem faltos de capacitat, sinó que fem les coses de forma diferent, per això diversitat funcional, que no és un sinònim, sinó és una filosofia, tota. Però a més de tot això, el que parlàvem, no? Que tu pots estar una persona baixeta, alta, al final la discapacitat o la falta de capacitat no ve de que vagis en caire de rodes o que vagis en un bastó i no veges, sinó va a lo millor en la pereza, en la falta de ganes de fer coses, en... Estem segurs, no? Sí. En no voler alçar-te pel matí, no sé, en moltes coses. Jo vinc de Castelló ara, jo vinc de Nules en el tren, no? I...
la companya de... De pobresa zero. Sí, perquè quan parlem de pobresa, a vegades també devem parlar de infantil, pobresa adulta, però la pobresa també per a persones amb diversitat funcional. Som una persona, un grup en risc de pobresa per falta d'accés al treball, perquè és molt difícil, no sempre està adaptat on es queden a treballar, o també m'han cridat d'ofertes, no podia arribar perquè no conduïs, no et puc anar en transport públic, doncs no puc anar. I després perquè qualsevol coseta de una avaria de la cadira o una adaptació és cara. Adaptar-te un vehicle te costa 7.000 euros, 8.000 euros. I això, pues, si no treballes i vas depenent d'una pensió, no es pot fer. I clar, és molt important perquè això també te dona autonomia. És a dir, l'autonomia no només és tindre una prestació per tindre un assistent personal. També tens que menjar, pagar vivenda i això és molt important. No? I farem unes jornades per parlar de l'assistent personal i he sentit parlant de les barreres que europees. Pues, per exemple, la prestació de vida independent, si Espanya és prestació de dependència i autonomia personal, fica barreres a nivell nacional. És a dir, com cal, se pot anar demà a treballar a Madrid, si vol. No. Però jo no, perquè si jo tinc ganament, tinc que renunciar a la prestació, demanar-me allí i esperar-me llegar a la dolent. No se fa automàticament com claro, si hi haguera una frontera. No és automàticament. Te fica en desigualtat perquè no pots anar tan ràpidament. Jo tinc un amic que va venir a estudiar, que anava en Calle de Rodes i venia de Guadalajara i li va tocar tornar diners d'una prestació, demanar-la així i antes em va anar per callar que li van donar la prestació així. I això pues, clar, t'empobreix realment. I una qüestió, Javier, també. Teniu una residència, la residència Pepe Alba. Esa residència què fa? Què feu això? Pues bueno, això és una cosa que ha creat molta controvèrsia, perquè m'ha arribat a vegades que, che, pues si vosaltres aposteu per la vida independent, com és que teniu una residència? Si això va en contra de, no? Jo crec que la vida independent s'ha d'ofertar, però també s'ha d'ofertar residència, en el sentit que tot té cabuda en este món, en este mercat, però la residència el que té la peculiaritat que a mi és l'únic que algo que m'agrada i que veig que té raó de ser és que és una residència que no és una residència qualsevol, és la residència Pepe Alba, que està en el centre de València, a la carrer Concòrdia, darrere del Palau de la Generalitat, proper de la Mandrágora, que és un restaurant vegetariano. I què passa allí? Pues que estàs en el centre de València, te possibilita viure. No és una residència que estàs en... Al marge o en... Exacte. I té diversos horaris de menjar, tant de sopar com de menjar, i n'hi ha un cert nivell de triar menú, de triar coses, de poder eixir i fomentem la vida independent. Si alguna persona d'allí té accés a les formacions que nosaltres fem i si alguna persona d'allí vol participar en... vol intentar ser independent, pues, li demanen la prestació sense ningun problema i se l'ajuda en la OBI. Quanta gent teniu ara en la residència? Quina cabuda té? Poqueta, una vintena, perquè són tres, és un mini palaciete. És un puesto molt bonic que si no fora perquè ara con el tema del COVID, que ara ja no hi ha tant de mesures, però bueno, però sempre estem en l'aire que ve, clar, i que no ve, clar. És visitable i és molt, molt, molt bonico. Hem d'acabar, Javier, perquè avui mos estem passant, que més comença més tard, però jo sí que te diria com se pot contactar amb vosaltres, la pàgina web, ho posarem tot logo en el vídeo, però un telèfon, és a dir, com contactar en Codifiba? Pues nosaltres tenim la web, que és codifiba.org, tenim de redes socials que utilitzem habitualment, com és Facebook i Instagram, que és Codifiba, i tenim el número de telèfon que és el 963 31 08 54. Estem en Patios de Frigola i esteu atents a les redes socials perquè a més d'estos events tenim possiblement també la presentació de Cultura és Vida, que Cultura és Vida és un projecte que neix la necessitat d'anar al cinema o al teatre i hem creat un portal on la persona amb mobilitat reduïda abans d'anar al teatre pot veure com veure el teatre, on està el puesto per la Calle de Rodes,
si pot fer compra d'entrades online o la té que fer allí, on podrà més o menys aparcar, com és l'aseo, perquè clar, si jo vaig en un xic puc entrar a l'aseo, però si vaig en una xica, a què aseo entrem? Són mixtos, no són mixtos? Tinc que entrar antes d'entrar? I on podem trobar aquesta informació? Pues això està en la pàgina que pròximament presentarem, que la presentació per, fa, per ara en codifiba.org, per ara en codifiba.org, i també en les redes socials. Parlarem de la presentació, que serà el 20, crec que sobre el 26 o 28 d'octubre farem la presentació en el Centre Cultural del Carmen. Pues anunciarem el tema, perquè crec que és superinteressant. Dir-vos que, bueno, pues està en patis de Frigola 3, baix, barri del Pilar o Belluters, districte Ciutat Vella, que en aquests moments són més de 800 socis, les persones associades a la coordinadora, i pues moltes gràcies per vindre. I a vosaltres. Tenim una pregunta, de totes formes, no? Val. Bé, pues moltes gràcies per vindre i continuem en contacte, Javier. Gràcies.